L'Institut de Polítiques Públiques de Protecció Animal, IPA, de la Fundació Franz Weber, és el guanyador del Premi Talent en la categoria Cures Animals. L'Institut, dirigit per Irene Torres, proporciona a les administracions públiques i als governs formació tècnica en matèria de protecció animal. Durante los últimos años especialmente sí que ha habido muchos avances y que la sociedad en general está mucho más concienciada y sensibilizada en cuanto a la necesidad de proteger a los animales, también porque la comunidad científica ya ha demostrado sobradamente que los animales son seres con capacidad de sentir y sufrir. Todavía falta mucho por avanzar. El regidor de l'Ajuntament de Barcelona i membre del jurat, Jordi Martí, destaca la importància que té la formació en cures animals per millorar les polítiques públiques en totes les administracions i que encara cal fer molta feina en aquest àmbit. Lo que quiere el IPA es que todas aquellas personas de la sociedad civil que son profesionales en alguna materia relacionada con la protección animal, sea desde el ámbito de la veterinaria, del derecho, de la ética, la filosofía, pues puedan aplicar todos esos conocimientos, proporcionar esos conocimientos a los empleados públicos que necesitan adquirirlos para luego poder gestionar políticas públicas de protección animal que sean efectivas, que sean eficaces en la pràctica. L'Institut funciona com una gran comunitat educativa on qui tenen alguna cosa per ensenyar sobre protecció animal poden trobar-se intercanviant aquests coneixements de forma metòdica, segura i pràctica, amb els responsables, polítics o administracions que han d'aplicar-ho en les polítiques públiques, accions i activitats institucionals. L'Institut de Polítiques Públiques de Protecció Animal ha guanyat el Premi Talent Cambra de Cures Animals.